Anem a presentar el baròmetre municipal d'opinió ciutadana. El d'ara mateix ha anat sobre, com hem fet altres vegades, sobre valoració de serveis municipals i, a més, hem afegit, com sempre que portem dos temes, un que és el de drets civils i convivència i un altre sobre turisme, que el govern de la nau es manté estable en la percepció ciutadana sobre la seva gestió. De fet, platges, festes populars, l'Albufera i mercats municipals són els serveis millors valorats pels valencians i les valencianes i, de fet, els mercats municipals són el servei millor valorat pels usuaris. A banda, per el tema de turisme, com us he comentat que també hem preguntat, podem afirmar que no existís turismofòbia en la nostra ciutat, ja que un 92,5% de la ciutadania pensa que el turisme és positiu per a València. Respecte a això, del tema dels aparcaments públics, vull anunciar que Flor de Mayo, en Quatre Carreres, Pere del Monte, en Benicalap, plaça Vicent Castell Marquès, en Olivereta, i carrer Nino Bravo, de Ciutat de la Justícia, són els quatre primers solars que l'EMT convertirà en aparcaments públics després de la encomanda que farà la Regidoria de Mobilitat Sostenible abans de que acabi l'any. Deixeu prenent nota dels baròmetres municipals, dels problemes que ens informen els ciutadans, i intentem donar-li solucions.